Avui és el Dia Mundial de la Poesia i per a celebrar-lo volia llegir-vos un poema de Maria Mercè Marçal, del seu llibre Bruixa de Dol, que justet me l'estic acabant de llegir ara i m'està agradant molt. El poema parla de la sororitat, o així n'entenc jo, i parla de l'amor i crec que avui és un bon dia per a dir-vos a totes les que esteu ahí, a totes les amigues, a totes les dones que m'envolten, a totes les fades que m'estimen, a totes les bruixes que em comprenen, que vos estime molt. Avui les fades i les bruixes s'estimen. Una abraçada, espero que us agradi. Avui, sabeu? Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes, i amb cugurull de nit i tarot de poetes endevinen l'enllà, on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra. Baixet. Arran d'orella. Han ofert al no-res foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en revessa processó, com la serp cargolada entorn de la pomera, i enceten una dansa de punta i de taló. Jo, que aguaito de lluny la roda fetillera, esbalaïda veig que venen cap a mi i em criden perquè hi entri. Ull presa, els dic que sí.